és el que deia al començament, no? Que hi hagi més de 50.000 tarragonins i tarragonines que estan cobrant subsidi d'atur, que són uns 6.000, no arriba. 6.000 els que cobren aquests més de 400 euros, ja sé que és una quantitat no molt important, però bueno, que els ajuda, perquè ja no tenen dret al subsidi de l'atur, aquestes coses, nosaltres no les volem presentar. I tenim la impressió, quan es parla des d'altres grups parlamentaris, del Partit Popular i des de Convergència també, perquè amb això coincideixen bastant, és que sense dir-ho, en el fons, van a retallar aquest tipus d'ajuts. Perquè clar, si no es pot retallar de res, o sigui, no es pot retallar de res que tingui a veure amb infraestructures. Cada vegada que es parla d'una infraestructura, això no es pot retallar. Si no es pot tocar el tema del sou dels funcionaris, que ara estan en contra, no? Si no es pot, podríem fer tot un catàleg de coses, estan en contra de tot. Al final, l'únic que poden dir és bueno, pues que no s'implementin, que no es tirin endavant mesures noves com aquestes 400 euros, clar, si no se'ns acudeix una altra cosa. Perquè si s'ha de retallar i resulta que qualsevol mesura que posem damunt de la taula està en contra, bueno, fa sospitar que... Jo el mes de passada no